despierta els cinc sentits. Hem fet jocs, sortides i activitats molt divertides per aprendre els cinc sentits. La vista, l'olfacte, el gust, l'oïda i el tacte. El que nos agrada més és anar al circo. Fem la muralla, el circuit i molts atraccions i ens passem pipa. Aquí nostres il·lustrats fem ambients amb tots els nens de l'escola. P3, P4, P5. És molt divertit. Podem escollir la pell que vulguem i podem jugar amb els nens que vulguem. També ens encanta fer plàstica. I ens entretenim molt, dibuixant, pintant i treballant, ho fem superbé. Amb la Marta fem anglès i ens ensenya moltes cançons i vídeos. I amb l'Eva Maria anem a la biblioteca i ens explica contes i després ens podem mirar nosaltres. El dilluns del dimecres fem recull de treball. És molt xulo perquè fem ordinadors, matemàtiques amb raclets i moltes més coses. Aquest any tenim un repte, aprendre a llegir. I els nostres valors de lectura estan ajudant molt. I els hi ha alguna més que us agrada, la música. Per dilluns ve la Mercè i us ensenya cançons i danses. Els astronautes i la nostra profe ens encanta cantar i ballar. Esteu preparats?